considerem que és molt positiu pels residents perquè la forma de dinamitzar és una forma de vehicular l'art a través d'experiències que ells tenen i és una forma d'apropar aquesta cultura amb la tercera i quarta edat a l'hora de participar amb els residents. En fet, és molt interactiu, és molt participatiu, és molt beneficiós pels residents perquè els ha permès poder connectar amb les seves experiències personals a través de l'art, que serveix al final com una excusa per vehicular totes aquelles vivències personals. Els agrada molt i, de fet, molta gent que mai havia fet una activitat està contenta. Clar, és una forma de portar la cultura a les residències, i no les residències van cap als museus. Això de Picasso, que estava molt bé, una cosa molt curiosa i molt maca. Realment les respostes no són mai sobre art, les respostes són sobre la seva vida privada, la major part de les vegades. Jugàvem a les pederetes, aquí no ha sortit, les tiràvem amunt i avall. No et cansa de veure'l i sempre descobreixes coses noves. Perquè la gent gran, sobretot amb gent que té un deteriorament cognitiu, doncs connectes amb aquesta part. T'apropes més i transmets molt millor el que vols comunicar. En aquest cas, la música és una eina molt potent i el Museu Picasso ho està fent molt bé.